La volta al món a peu, dia 193. Són les 8:30. He deixat casa d'aquestes magnífiques persones sense veure'ls, perquè ja encara estaven dormint quan he sortit, i això que he sortit una mica tard, 8:30. Avui, en teoria, podria ploure. Avui podria ploure a partir de les 12 o 1. Per tant, m'agradaria arribar a Eflani, que és el següent poble on hi ha supermercats i coses, abans de que això passés. Em dóna temps? Bueno, dependrà bastant del temps i de no parar. A veure si puc caminar 4 hores seguides. Ho veig difícil, però bueno, ho intentaré. Les 11:30 gairebé, queden encara 7 quilòmetres per arribar a Eflin. Vaig una mica lent, no he parat, bueno sí, només a omplir aigua a una font. He tornat a revisar l'app del temps i diu que ha de ploure. Ara, a més, ha augmentat el percentatge. Hi havia com un 40%, ja hi ha el 60%. Mirant el cel veig núvols, però no semblen núvols allò que hagi de caure un ruixat imminentment, ni molt menys. Bueno, hora i mitja o així, encara, fins a arribar allà. Let's go. Doncs ja estic aquí, gairebé la 1. Costat, 20 quilòmetres, 4 hores i escaig, gairebé sense parar. Ara, doncs res, pararé. No sé molt bé on, però tinc ganes de sentar-me en el lavabo, aquestes coses. I vigilar el temps, perquè de moment absolutament res. Per cert, aquí no, però l'estona que tot el camí d'avui, tots aquests prats verds, boscos de pins, ostres, tu, això és Turquia o Suïssa? Doncs ja hem dinat. Típic restaurant que us he ensenyat diverses vegades, que tenen els típics plats amb bufet, doncs pollastre amb patates i una mica d'arròs. De postre un gelat i després un xai per aquí també. He anat al lavabo, mira va. I què més? I he anat al supermercat. Aquí m'he de planificar les coses bastant bé perquè ara sí que estan mirant, m'he dignat a mirar el següent poble i el següent poble tipus decent, on pugui trobar un supermercat, està a 47 quilòmetres. O sigui, demà arribo i clar, bueno, tampoc he de fer molta compra, tinc bastant menjar pel que em van donar i tot plegat. Bueno, doncs res, però bueno, tenir-ho en compte. Fa una mica pesat això de no tenir pauses de refresc per refrescar-se un, però bueno, tu, és el que hi ha. El paisatge val la pena perquè és molt maco. Tractor enmig del poble, segueixo caminant, són les 2:30, ara mateix bastant de sol, però d'aquí una hora o així, 3:30, 4, ja comença a baixar la calor. Situació de la pluja és la següent, allò és al sud, direcció sud, allà sí que està plovent, segons el que es pot veure i segons el mapa del radar. Faig servir l'aplicació Meteoblue. I si vas a la predicció de futur, la pluja s'allunya de mi, va cap al sud-est, per tant, en teoria, cap problema. Primera experiència amb la policia turca. Jo, quan havia vist altres youtubers que feien travesses per Turquia a peu, o passaven per Turquia en el seu camí de la volta al món a peu o el que sigui, doncs sí que havia vist que a vegades, o diverses vegades en el seu viatge, la policia els havia parat. I la dinàmica que ells expliquen ha sigut molt similar a la que m'ha passat a mi, que és, veuen la policia, donen mitja volta, paren, em fan venir, i bueno, doncs somriures, però em pregunten, doncs, què estic fent, tal, jo, Yuri Yerek, passaport, en un cas he donat el DNI, i res, doncs, una mica el de sempre, que vagi amb compte... Bueno, m'han preguntat on pararé, suposo que referien a on dormiré.
No els he dit la paraula càmping, per si a cas. Els he dit que, bueno, que quan arribi la nit, doncs, pararé i ja està. Clar, no parlaven anglès una altra vegada, i fent servir el traductor, i m'han tornat a dir el tema dels animals salvatges, que molt de compte, tal... De fet, s'han ofert a agafar i a portar-me fins al següent poble, que és el que us he dit que està a 40 i pico quilòmetres. I jo, no, estic fent un repte i he de caminar tots els quilòmetres, tal. M'han donat el seu número de telèfon, m'han dit que si tinc algun problema truqui al 112 i poca cosa més. Per tant, bé. Com era d'esperar. Clar, tot correcte. Si això passés molt sovint, al final és una mica molesta, no? Perquè és com, ostres, cada 2 per 3 de parar i donar explicacions. En aquest cas, no sé si ja porto un mes en aquest país, doncs, primera vegada que em passa, ok. Moment una mica ventós perquè acabo d'arribar en aquest pas de muntanya. Té aquest nom, que no repetiré. 1.060 metres. Jo crec que des de Katara Pass, que no estàvem tan alts. Katara Pass era més alt, però molt bé. Es nota que estem als 1.000 metres? Sí, no fa tanta calor. I, bueno, clar, també és que no hi ha sol ara mateix, no? Llavors, clar, doncs, això ajuda a que no faci tanta calor. Vaig bé en màniga curta, he de dir. I res, he de dir que, clar, aquest terreny és com molt ondulat, no? Veieu? Prats de muntanya, boscos. I, bueno, des de que passes fins a un turó, fins al següent, fins a aquests passos, passa potser mitja hora, una hora. Una hora que estàs veient el mateix paisatge, vas avançant a poc, i veus el mateix paisatge i canvia molt a poc. I bueno, això fa que sigui maco, però bueno, és un pèl avorrit, és veritat. I més caminant per aquí, per la carretera. Ara és aquests moments que arriba el canvi de paisatge i ja tenim una mica diferent. Sempre és el mateix, sempre és bosc i prats, però canvia una mica. Són les... A veure, 5:30, porto 33 quilòmetres i escaig. Segueixo caminant. Fa estona que no veig una font, he de dir, Carretera asfaltada, jo crec que... No sé, de fa un dia o dos, perquè se m'enganxa la sabata. No és que es desfaci tampoc, no fa tanta calor, per sort, però sí que noto que se m'enganxa la sabata al batum aquest. Actualització les 7:16. Ja fa estona que hi ha molt poc trànsit per aquesta carretera, és bastant solitari tot el dia. I d'aquí 500 metres hi ha una població i esperava trobar aigua, no? Com a mínim una font, o si no demanar alguna casa que me'n donés. Però tenim aquesta d'aquí, que filtraré. Alguns m'heu preguntat com filtro l'aigua. Doncs, bueno, ja ho he ensenyat alguna vegada, però ho torno a ensenyar. Doncs suposem que volem omplir aquesta ampolla d'aigua, la deixem a un costat, i això és el filtre. El filtre filtra el 99,99% de les bactèries. Llavors, en cas que aquesta aigua estigués contaminada per algun animal mort aigües amunt o algun animal que hagi fet caca o el que sigui, doncs això no entraria entre l'ampolla. Llavors, això va així, tu pots veure directament o pots fer el que he dit, que és filtrar-ho aquí. Llavors apretes i ja està. És tan simple com això. M'ha parat perquè ell venia cap a la meva direcció, ha vingut a parlar-me i ara se'n torna cap a l'altra direcció. És com si m'hagués vingut a buscar expressament. No sé com m'ha vist. No ho entenc. S'ha ofert a portar-me, diverses vegades m'ho ha dit, li he dit que no. I, bueno, què podem extreure d'aquesta conversa? Poca cosa. La paraula yol, que era la paraula d'avui, pensava que ja no la faré servir, però sí, yol és carretera. Llavors l'he dit. Caminant per la carretera fins a Castamono. Segueixo. Són les 8:10. Cal apurar fins que es fa fosc d'aquí mitja hora? Jo crec que no. A més, ja hem fet la marató, porto 42,6 quilòmetres. Aquí dalt té bona pinta. Quan passa això em cago. Aquí dalt té bona pinta, però crec que, perquè és pla, tinc 4G, 2 ratlles, que no és tant, però bueno, suficient.
I clar, al ser més alt que la carretera, doncs clar, em veuen menys, jo crec. Bueno, crec que és pla, ho he d'anar a mirar. En tot cas, hauré de fer com una petita grimpada, no?, per pujar aquí dalt. Bueno, petita, no tan petita, Val, a veure, ho gravo? Vinga, va, ho gravo, a veure. Per aquí sembla bé. Això hauria d'estar agafat amb les dues mans. Però crec que està bé. Compte, Mira, que això... Oh. Ui. Molt de compte. Vale. Ui, que ve un cotxe, encara em veuran. Corre. Vale. Oh, m'encanta. Mireu. Herba. A veure. Bueno, no sé si es veu. Un pam. Tenint en compte que això és com terreny més o menys verge. Està bastant bé. És força pla. Tenim la posta de sol allà. Doncs molt bé, tu, i a més és molt maco. Tinc el poble allà. Però bueno, tu, no li diguin res. Busco el lloc i planto la tenda, tu. Molt bé. Resum, en aquest camp tan maco, he pogut fer una foto abans de que s'anés el sol. Molt maco, tu. Molt bucòlic. Un seguidor em va passar una dada, que és que en aquesta regió i una altra regió de Turquia són les que hi ha més paparres. I, bueno, problema. Les paparres s'enganxen als animals, llavors sobretot hi ha paparres on hi ha bestiar, o passen cérvols o porcs senglars i tal. Llavors, bueno, és qüestió d'anar-se mirant i veure que no en tingui cap enganxada. I si em trobo alguna, tinc unes pinces especials per treure les paparres. Però clar, el problema és trobar-se-la. Perquè treure-la bé ja sé. D'acord, avui 42, gairebé 43 quilòmetres de desnivell, ostres, crec que 600 o per allà. Què més? 0 cafès, 2 tés, he parlat amb 2 persones i de diners no arriba a 10 euros, 9 i pico. Posa-li 9 i mig. Molt barato. Molt bé. Bueno, ha sigut un dia, com he dit abans, una mica avorrit, però ha estat bé, els paisatges estan molt bé. Jo no m'esperava trobar aquests paisatges tan bucòlics amb totes aquestes extensions de prats, de pins, però clar, és que estem als 1.000 metres. Aquí ja la vegetació canvia i m'agrada. També ha fet bona temperatura. Ara el cel està completament blau i demà ja no hi ha cap possibilitat de tempesta. Per tant, està bé. No he tingut molta calor i, de fet, crec que aquesta nit no faré la dutxa habitual, que podria fer-la perquè tinc una mica d'aigua. Entre que no he suat tant i que ara mateix no fa tanta calor, perquè llavors, clar, quan tires l'aigua et congeles, no? Doncs no sé, potser no me la faig. Molt bé, demà encara no arribo a Castamono. Demà una altra etapa d'impàs, així per carretera. Ens veiem demà. Bona nit.